informant que ja venen en estos moments. Vergonya! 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 Jorge, ¿qué está pasando? Pues ese fóssil negre pues era d'alguna manera un fracàs col·lectiu. Lo que se ha descubierto, aunque ya se sabía, al final de lo ocurrido, es una cosa que deshonra el periodismo, que deshonra esta profesión y que, desde luego, es algo que no se debe olvidar. La corrupció instal·lada dins d'un ent com Radiotelevisió Valenciana, un ent públic que ha estat posat en mans de les xarxes corruptes. Alçar-se la cadira és tan dur, és tan difícil, Hi haurà herois, jo ahir no ho era. Totes les persones que estaven en la sessió de política, començant per mi, no calia eleccionar-les ja. O sea, ja sabien de que lo tomas o lo dejas. Sense la complicitat de molta gent que no es va negar a fer segons quines coses, no s'hagueren fet aquestes coses. És que és molt important dir no en esta vida alguna volta. Això es perseguirà per sempre. Vergonya!